La Dispersione organitza des de 2003 el curs de música antiga que es du a terme a Guadassuar l'última setmana del mes de juliol. Centra la seva activitat bàsicament en el treball de grup i en ell participen més d'un centenar d'alumnes interessats per la interpretació de la música amb instruments i criteris històricament fonamentats. Del 27 al 31 de juliol tindrà lloc la 18a edició del curs de música antiga que s'impartirà en l'Auditori i la Casa de la Cultura de la localitat i se centra en la música anterior al segle XIX, música renaixentista i barroca. La inscripció acabarà el 15 de juliol. A causa de les condicions aquestes que comentem excepcionals, el termini ha sigut molt més breu, perquè sempre solem obrir-lo més prompte, i clar, a partir del dia 15 el que farem serà estudiar un poc els alumnes que hi ha inscrits, quines especialitats s'han inscrit i organitzar-los d'una manera diferent, perquè no va ser la mateixa versió dels anys anteriors. Tenim en compte que el curs de música antiga és un curs que treballa en grup, és a dir, el treball no són classes individuals. A banda d'això, també els alumnes que acudixen no són principiants, anem a dir. Això és un curs d'especialització d'un tipus molt concret de música, no? I venen majoritàriament professionals d'orquestres, professors de conservatori, que tenen un nivell de pràctica musical, anem a dir, alt, i així el que fan és especialitzar-se. Clar, tot això de treballar en grup era el principal problema, perquè ja sabem tot això del distanciament i com està funcionant. Clar, hem tingut que anul·lar una de les seccions que més lluïix tots els anys, que és la d'orquestra, perquè era la secció més massiva, i la resta el que anem a fer és a reorganitzar els alumnes inscrits. Clar, una de les altres mesures que hem pres és no compartir instruments de vent, per exemple, en la secció de flautes, que el professor cedeix tota la seva col·lecció d'instruments per als diferents alumnes, enguany això és impossible. Bé, es va impartir una secció, per exemple, de ministrers del Renaixement, que la impartirà Paco Rubio, Francisco Rubio, que és professor en l'ESMUC, en Barcelona. Anem a fer també una secció de cant de cambra amb un professor, un cantant, un contratenor, Jorge García. Hi haurà consort de flautes també, de flautes de bec, amb David Antic, que és de la Ribera, però és un dels millors flautistes que hi ha en aquests moments. Ignasi Jordà farà clavicèmbal també. I hi haurà una secció, anem a dir, de música de cambra en totes les combinacions possibles dels alumnes que impartirà Leonardo Luckert. Es duran a terme 4 concerts gratuïts a les 21 hores en l'Auditori de Guadassuar a càrrec dels mestres i alumnes del curs. Des del primer moment està plantejat com el treball que estem comentant dels alumnes i l'oferiment d'aquest treball al públic. És a dir, que tots els anys es fan concerts. Enguany, per exemple, hi ha 4. El 28, 29, 30 i 31, els 4 últims dies del mes, seran tots a l'Auditori a les 9. I el que intentem, estava dient també, és que el públic veja com sona aquesta música, com es fa, solem fer alguna explicació de lo que s'interpreta, donar una mínima informació i que coneguen del que va escoltar. Tenim un públic assidu, sí que és veritat, que no només de Guadassuar, sinó d'altres pobles que any darrere any van venint als concerts i que troben ja molt habitual escoltar aquesta sèrie d'instruments i aquestes músiques. Però hi ha persones que venen de nou i clar, veuen coses que normalment no solen veure de prop, no? Davant la situació originada per la Covid-19, la 18a edició del curs de música antiga de Guadassuar es desenvoluparà de manera adaptada a les noves circumstàncies.